Chacho, no voy borracho, voy colocado. Espera, no quiero ver, va. I've never felt like this before. This feeling's like so unreal. Bona gent jove maca, ja estem aquí en el quart capítol i avui estem molt emocionades. Per què? Perquè s'acaba el gener. Molt bé, moltes ganes que acabi aquest gener. M'ha semblat un gener molt xulo. Brutal. Ja inclús fa calor, anem amb màniga curta, perquè ha sigut un gener brutal. Vull dir, el canvi climàtic està afectant molt en aquesta generació. Necessitem prendre's en sèrio, vull dir, anem amb màniga curta, nois. No, que és broma. Que estem a l'estiu nosaltres. És boníssima, gent. Estem a l'estiu i us estem aquí per explicar-vos que, si us plau, que quan aneu en un pas de vianants, toqueu el semàfor. Vull dir, per què la gent no apreta el semàfor? Jo l'apreto. Tia. La gent no l'apreta? Els semàfors esperant, mirar i veure que ningú havia apretat el semàfor. Que dius, hi havia 1 milió de persones abans teu i d'aquella milió a ningú se l'ha acudit, no sé, apretar el semàfor? No. A mi també fa ràbia que la gent, em va passar l'altre dia, que va a un grup i es posa en tota la vorera i no deixa ni un espai per passar. Jo anava justa perquè anava a agafar el bus i vaig haver d'apartar en plan fer-li així a una tia, en plan, aparta. Quita. I em va dir, perdó, i jo, no, perdó, no. Però bueno. Vés-te'n, surt del meu país. D'aquí. No et vull veure. Joder, deixa un espai, mira que són petites, saps? En plan, vas així, però... I a sobre vaig aprofitar que passava un senyor de cares i va fer espai i de cop es va tornar a posar així. O és el pitjor moment quan Conya, has de tio. xocar amb gent que ve de cares perquè els dos esteu intentant passar pel mig del laberint, però és impossible i us heu de xocar i esteu en... I a part, segurament quan estàs fent això vas amb la música, amb els cascos, hi ha vegades que la música m'agòbia en aquests instants. No et passa? Jo m'atrec una orella, saps? A mi em passa, per exemple, conduint. Quan haig d'aparcar, haig de baixar el volum. Això li passa a molta gent, al meu pare li passa. És que me poso nerviosa. M'encallo. Saps? O també, depèn del moment que anava a treballar a la feina o així, també m'havia de treure els cascos, vull dir, no m'agobis. El meu pare, quan està arribant al lloc, en plan, al destí, tipus al poble, o el que sigui, ha de baixar més el volum per coses de la vida. S'ha de concentrar. Sí. Però la cosa que no entenc, tampoc, és per què la gent escolta música fluixa. Vull dir, és il·legal. Has d'escoltar música al casco i que a mínim et surti 4 cops la notificació de has de baixar el volum. Sí, la gràcia que té escoltar música. És que si no la vida no està d'ambient. I no és música. Clar, i no és ambient. Perquè estàs escoltant-la i la vida és una cosa secundària, saps? No et passa a vegades que sona una cançó que t'agrada molt i dius, uau, m'encanta aquesta cançó. I de cop ha passat 1 minut i mig de la cançó i dius, uf, no l'he l'estic disfrutant. I la tornes a començar. Vol dir, has d'escoltar, has de sentir-la. A mi em passa que començo a pensar en altres coses i dic, merda, no estava escoltant aquella cançó, l'he d'anar a repetir. Sí. Jo què sé, va passar algú pel cap i després m'adono que estic pensant i que no estic escoltant i dic... Lo fàcil que és passar d'una cosa a l'altra sense donar-te compte. A mi sempre passa. Vull dir, has d'escoltar música i de cop te quedes empanada mirant una cosa i de cop veus que t'has donat compte de que no has escoltat la cançó, però realment l'estaves escoltant. L'he arribat a cantar sense escoltar. No t'ha passat mai? Mira, amb totes les cançons de Morat, me passa que me les sé, però no me'n recordo el significat de la cançó. De cop dic, que diu, ¿cómo te atreves a volver? Perquè, ¿cómo te atreves a volver? Sí! A mi em passa que cançons que escoltava de petita, que a vegades cantava així perquè me les sabia de memòria, i ara que les escolto dic, uau, és que mai m'havia plantejat el que deia. Me passa amb totes les cançons de Morat. En plan, de cop dius, literalment defineix la meva vida i no ho sabia. O quan t'inventaves cançons en anglès, la lletra, i ara l'escoltes i l'entens i dius... Clar, però és diferent. Vol dir, he sentit és en anglès, però no tan simple com en castellà. Què vol dir? Ja, veritat, sí. Què? Ja, i no t'adonaves compte. I a vegades té significats que en plan no t'havies arribat a plantejar mai i dius, joder, sobretot les cançons d'amor i així, que abans les cantaves com... I ara és com...
Oh, ok. Parlant de cançons, saltem a la secció de cançons ja. Vale, va. Sí? Sí, A veure. no te la saps. No sé. És Who Owns My Heart de Miley Cyrus. Pues ja l'he escoltat. Qui sap? Qui sap? Posem-la. No sé. I tu? Quina és la teva meva cançó? La vam escoltar en directe al Festival de Morriña, que es diu La última canción de Malmo 040, Ah, ja sé. els quals la Júlia em va dir que faltaven 5 minuts i era mentida. Vale? Faltava un quart d'hora i de cop van sonar cançons que jo em sabia i li dic a la Júlia, però no acabaven ja? I diu, no, acabaven d'aquí un quart d'hora. I jo, cabrona, m'has dit 5 minuts, em vas mentir. Quan? Sí. Va, tocava el Malmo aquest, el concert petit, i després hi havia l'Aitana. I tu volies anar ràpid a l'Aitana. I em vas dir que quedaven 5 minuts i realment quedaven com 20 minuts o un quart d'hora encara de cançons. I jo vaig dir, bueno, va, jo crec que ens han totes les cançons que ja em sé. Perquè dic 5 minuts amb una da igual. I quedaven 4 cançons que sempre me les sabia. Saps? Però bueno, aquesta A veure, cançó... Jo no estava en les millors condicions. I vaig veure que el festival, en plan, la part del festival de la Aitana estava petado. I vaig dir, anem, perquè si no tindrem lloc. Vaig mirar pel bé de totes. Esther, que falten 5 minuts. I jo sabia que no faltaven. Fila de puta. Que no? T'he dit que hi 5, no 5 minuts. Ah, I jo, això pot ser "Esther, veritat, draca". també. No, em vas Sí. mentir. No, no te vaig Em vas mentir. No te vaig mentir. mentir. I Si te vaig dir això, no te vaig mentir. Va, és igual. Total, la cançó es diu La última canción, aquesta sí que la vam escoltar en directe, que és superxula. Esta es la última canción que habla de nosotros dos. ¿Te la saps? Me sona, però l'he L'he escoltat una posat vegada. a compte. Ah, és xulíssima aquesta cançó, m'encanta. M'encanta, però a la vegada no, perquè és amor, saps? Diu que estarà tota la vida sol, i jo no estaré tota la vida sola, saps? Però en plan, em sembla com superromàntica. No, realment no és romàntica. Però és igual, m'encanta aquesta cançó. El ritme. És comercial. Com totes, no? Sí. Perdó. Aquestes barres tenen moltes coses. Que realment és superincòmoda aquesta barra, vull dir, tinc les cames espaterrades. Jo estic superbé. Necessito trobar la forma. Vull dir, portem 4 capítols i encara no sé com collons posar-me per estar còmoda. Jo ja estic amb els... Vull anar a mirar com està la... És molt còmode, ho juro. És que... Posa una foto i la posa. Ah, mira la pantalla. M'agrada. Aquest plano és bon plano, també. Bueno, ara... La teva posició no m'acaba d'agradar. Si no, me sento molt corbada. És que me sento molt corbada tot el rato. No, te pots posar recte. Te pots posar en pla. Va, que ens anem. No m'agrada la gent que no se senta raro. I aquests sorolls que està... Bueno, gent, estem una mica delirant avui. És un dia complicat. Per tant, per trencar una mica la tonteria que portem, anem a fer la llista de ràndoms. Què és la llista de... Mira, una cosa, la puta pantaleta fa... Coi, ja sé què Ja és. saps què és la llista de ràndoms, no? La llista de ràndoms, gent, és... Us ho vull explicar, ¿vale? Ho vam veure d'en Carlillo, que és un tiktoker que es casarà. Podria estar casat. Hòstia, pues pot ser. A mi m'han convidat. Ah, sí. Sí. Sense mi. Eh? Sense mi. Sense tu. Joder. Sí. Van dir, aquí estem jugant, però només la morena. Ah, vale. I l'Aniol tampoc, no? No, la Niola és negra. Què? Van dir la morena. I jo soc coi. morena. Negre de cabell, vale, ja dic. Ah! Bueno, doncs la llista de ràndoms és bàsicament una llista que hem de fer de gent que ens imaginem pel carrer, per exemple. Un calvo amb una samarreta d'una granota. I si la trobem hem de fer com un check, ¿vale? Ho puc apuntar mentre ho faig. Sí, hem de fer una llista i després
Jo faria una llista mitjanament mona, la podem penjar per aquí darrere, i al final de l'últim capítol us direm què hem trobat i què no. Bueno, si al mig dels capítols ho trobem també ho podem comentar. No sé. Hem d'imaginar. Primer, jo ja tinc una. Una senyora gran amb una samarreta d'un gat. Vale, Ho apuntes tu? vale. O ho apunto jo aquí? O apunta-ho tu. Sí, total. Vale, te toca a tu. Senyora gran... Espera, jo he de pensar fem un tall. Que jo no sabia que era això. M'ho hagués pensat, sí. Jo no ho havia pensat, m'ho estic imaginant pensant ara. Esta es la última canción que habla de nosotros dos. Li vaig dir al ChatGPT. Voy a pasar la vida solo para cuidar este dolor. Tu, turu, ta, ta, tara, ta. Va, que no podem perdre temps, som quasi a la Espera. bona, Júlia. Estic dient al ChatGPT. És tonto. El xat GPT. Seguim! No, no ho sé. Però que pensa qualsevol tonteria. Que no sé, no se m'acut res. Bueno, no sé si estem fent un tall que estem fent, perquè a més aquest capítol em toca editar-lo a mi, quina mandra, fer talls. Això que no fem talls. Una altra idea, tu ja se te passaran pel cap. Una nena amb ulleres de color blau i la trena aquella que portem de fil. Això. Nena, Uau. ulleres blaves, no trobarem a ningú. I, com es diu? Rasta de fil. Què més? Un home calvo prenent una canya. Aquesta és molt fàcil. És igual, però hem de veure aviam què podem trobar, saps? Calvo fent una canya. Dos abueles, una rossa i una morena, agafades de bracet. Àvies, rossa i moreno, agafades de bracet. Què més? Aniol, tu se t'acudeix alguna? Va, jo diré. Una noia vestida amb un vestit llarg, de color granate, i que tingui un piercing aquí. Que tinc un piercing a l'orella. Sí. Però no el normal. Que sigui diferent al normal. O que si no en porti dos. Vale. Què més puc dir? Una tia amb el cabell molt curt per aquí, així, que porti... Deixa'm pensar. Una samarreta de zoo. O una suadera de zoo, perdó. Fuà. Això ho hem de mirar per barraques. Sí, és subjectiu, per això ho he dit. Tu has dit molts de viejos. Però no diré viejos encara. Un noi que porti un pentinat en plan rapat d'aquí una mica de cresta. Mulet. No, una cresta. Vale. Però en plan que pot ser amb el cabell curt, però que Un sigui noi en amb plan... cresta. Que porti una samarreta metàl·lica Hòstia. i unes bambes que siguin de muntanya. Porfa. Bambes, muntanya. I ara d'una persona gran, una dona que porti el cabell mínimament llarg, en plan per aquí, amb canes, en plan gris, i que vagi vestida molt,
molt mona, molt moderna, diguéssim. Hosti, uah, saps a qui m'acabes de fer pensar? Aquí. Amb la tia moderna que vam conèixer al Festival Morrinya. Que vam anar al Festival de Morrinya, un moment vam anar al lavabo i vam conèixer una jamba, Com es deia? no sé, una senyora gran, tenia 40 i pico, Més. però que era molt moderna. Tenia més. Però era una moderna, no és? Tenia 50. No sé, però vestia així com supermoderníssima. Ui. I no me recordo com va anar, que li vaig començar a dir que jo de gran volia vestir com ella. I ens va dir que havia estat amb l'amor de la seva vida i que no estava amb ell, i que ens va dir, mira, us ensenyaré una foto. I vam estar, no és conya, podia 10 minuts amb la puta foto, que no trobàvem cap foto, i de cop trobàvem la foto. I ens un va dir que trunyo. era superguapo, Sí. el nou nòvio que tenia, no sé què. Era un trunyo. No, no era guapo. Però un trunyo era un trunyaco. Era el tio... Jo només recordo veure, mirar la Júlia i fer la Júlia. Que guap. Jo no vaig dir, ai, que bien. Pensava Que que era guai, en que xoc, vull dir. bonito. Tant de drama per això. I sí. I després ens la vam tornar a trobar a fora. No, sortíem un moment, o ja la vam conèixer? No, la vam conèixer La vam conèixer al lavabo. I ens la vam tornar a donar a fora, on hi ha les valles. No te'n recordes, no? No me'n recordo. Com Ben es bé. deia la senyora aquesta? No sé. Jo, una altra persona de la llista random és una dona embarassada. Senzill, anem a per una cosa senzilla. Vale, vale. Ara. Jo no te l'he dit tan difícil. No sé. Dona embarassada. Ja està, seques. Molt fàcil, això. Un tio amb 2 noies, nenes, bessones. Vull dir, que tingui 2 filles bessones. Filles. Sí. Home amb 2 nenes bessones. Jo en conec un. Bueno, doncs a veure si te'l trobem. Aviam si ens trobem al llarg d'aquests mesos la tia despullada de Girona. Tu saps qui és? No. Tu saps qui és? No. Hi ha una tia que va pel carrer amb un tanga. De veritat, no l'hem vist mai juntes? No. O sigui, sempre està per Plaça Indepe. Pues no l'hem vist mai. I per platjar-ho l'estiu es mou despullada, literal. En plan, sense res. De veritat? Va amb tanga, eh? A Barraques? Per Barraques? Fuà, Va amb tanga. de Girona. De Girona. Us fa una fred que flipes. Ja. La noia despullada... Mira, ho poso tot escrit, eh? La noia despullada de Girona. Portem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Va, jo dic una altra. Una cambrera, si noia, que porti 2 trenes, o aquestes o normals, Sí? i que tingui el piercing del nas. És factible. Un cambrer que digui Teja't. Un cambrer que no m'agradi. Un cambrer que no es drogui. Factos! Mi pixo. Uau. L'altre dia vam parlar a la feina també això, que la majoria de cambrers, en plan, hi ha molts cambrers que es droguen. Entrem al tema? És un bon moment per entrar, no? Vale, entrem. El debat d'avui, nois, és l'explotació que existeix a la Costa Brava i també en general. En el Però món. allà hi ha Però a la Costa Brava hi ha moltes màfies. Ja m'estic màfies. fent a canviar de posició. Vale. Com ho vols gestionar? Com és la nostra experiència, poder primer. Vale. O amb la nostra situació. Vols començar tu? Vale. Vale. Jo sóc de la Costa Brava sempre. L'únic que, bueno, l'any passat i aquest estic a Girona estudiant, però sempre he viscut a la Costa Brava i doncs, va arribar el punt en què la gent al meu voltant, tothom treballa, almenys de Palafrugell, o la gran majoria. Jo crec que conec molt poca gent que no hagi treballat a l'estiu. I jo doncs, he estat treballant ja fa des de l'any passat i ja està. En un lloc on fan tapes i així. I tu, Esther? Només has treballat allà? Sí, però vaig fer de cangur, però això no...
Jo he treballat tota la meva vida a Platja d'Aro, mai he treballat al meu poble. He tingut 3 feines d'estiu i han sigut de treballar en una botiga i de cambrera, però em drogo. I res, la veritat que treballar és una merda per tothom, però fins que no treballes no et dones compte de lo que val un centavo. Vull dir, jo aquest any he vist molt que treballes un dia per, què? 70 euros, 60 euros, 50 euros, depèn del lloc on te treballis. He arribat a treballar per 45 euros al dia. I després dius, vale, quan costa un cubato? 10 euros. Quantes hores són Quantes això? hores són per un puto cubato? Quantes hores són per unes arracades? Jo gestiono així, quan m'agasso alguna cosa. Penso És en surrealista. quants dies són treballant, quantes hores són treballant. Vull dir, el Festival de Galícia van ser... Uau. Vam anar 4 dies allà i vam gastar el que hem treballat poder una setmana Sí, i mitja. sí. No ho sé. Però també em sorprèn moltíssim la facilitat en la que en una setmana guanyes molts de diners. Vull dir, Bueno, depèn del lloc que estiguis, també. clar, aviam, jo conec... Vale, sí, podem parlar que... Tu, quin és el mínim que has treballat a l'hora? Mínim. Vull dir, O és que només tinc en plan... només saps el dia. No, més o menys 8 i mig hora. Està bé. Hi ha gent que treballa per 3 euros l'hora. És que és molt heavy. Tia, és surrealista, vull dir. I sobretot a la Costa Brava això passa moltíssim que la gent que sin papeles, encara amb més raó, ve a treballar aquí, com que no té papers, l'única feina que li donen és algun lloc on és un bar que paguen una merda, però com que no tenen més condicions perquè treballes d'allà o no treballes al lloc, has de treballar allà. Però per culpa, en el fons, d'això, encara amb més raó, segueixen donant aquest merda preu. Si tu et neguessis, Ja, podries donar l'oportunitat a les empreses a poder pujar exacte. el sou d'aquestes persones. Sí. Sobretot en el món actualment de cambrer, d'hostaleria, cada vegada se'n troba menys. Vol dir, aquest estiu 2024, on he treballat jo, han marxat 40.000 persones, han anat afugadíssims, i al setembre encara amb més raó, perquè no hi havia gent. Érem 3 cambrers quan havíem arribat a ser molts cambrers en allà. Vull dir, és una locura. Però perquè al final la gent també es cansa de treballar molt per el poc que et donen. Vull dir, per molt que sigui una feina que no necessitis gaire estudis, al final és una feina que hi ha molt d'esforç i molt de... és molt de tute. Vull dir que al final això crema. I sobretot a l'estiu jo crec que aquestes feines al final la gent acaba supercremada i prefereixen tornar al col·le i així perquè estan rentats. Sí. I sobretot, el que més important és sobre aquest capítol per mi és parlar sobre els joves, sobre el que s'arriben a aprofitar de la gent jove, les empreses, vull dir. Com que només treballes a l'estiu, doncs te posen, va, que només treballes a l'estiu. Com que som joves, tens menys experiència, et paguen menys. I al final, sempre que comences un lloc, la primera feina que tens, en plan, no pots ser molt idealista, no pots demanar de tot. Llavors és com que estàs com molt conformista, jo crec, i fas coses que possiblement a una persona més adulta no li farien. I clar, Exacte. i ells t'apotegen més, entre cometes, perquè com que no... tampoc tens més a fer, doncs... I la falta de coneixement que en el fons tenim també els ajuda. Clar, en plan, no sabem ni quin és el mínim, ni... O en plan, ho podem saber, però no hem fet mai... Tampoc crec que... Jo no m'atreveixo. Ja, a un jefe dir-li, no, és que... Vol dir, No jo, em sembla bé jo que- amb 18 anys no li diré al meu jefe, tu que no. Saps? Vol dir, tens 50 anys i jo 18 i et diré que A no. més, si és la teva primera feina, imagina Sí. que et fan fora. Però en el fons, això és una cosa que passa aquest any que flipes. A les empreses no els hi... O sigui, els hi surt més a compte no fer-te fora que fer-te fora. En plan, quan has de fixar-te, en el moment en què veus que no tenen gent, tu tens el poder. Vol dir, no per això dir que hagis d'arribar tard o hagis de fer que et surti de la patata, però que sí que te pots mig aprofitar tant com ells s'aprofiten de tu, perquè en una empresa
almenys on jo he treballat, l'interès és brutal. Vull dir, per Andrés Tequín Andrés, a les 3 feines que he tingut, és increïblement el que abusen de tu amb aquesta excusa de és que no sé què, però després quan no els interessa res de tu, fora, però quan després, vine. És com el que et passava a tu d'això de... que sé que ho vas dir a la teva compte secundària de em fan venir 15 minuts abans, però aquests no me'ls paguen. Llavors, clar, tu com pots dir no vull venir 15 minuts abans, saps? Però realment el que estan fent és no cobrar-te poder hores extra, inclús. I clar, això és una putada. Exacte, a mi el que m'ha passat molt en la meva primera feina va ser quan era menor encara, era l'únic lloc on em van agafar, per tant, clar, sí o sí vaig dir que sí. Vale, vaig cobrar 1.200 per 8 hores, em sembla que feia, 8 o 9, no ho sé, en una botiga sola, repeteixo, siguent menor, sola, tancant i obrint, sola, no me poden deixar sola en una botiga. Aquí no la tancaves? No, tancava aviat. Vale. Però un dia em vaig agafar fins les 11 de la nit. Això sí la vol. Sí, no, i les hores extras que vaig fer no me'ls va pagar mai, li vaig recalcar i no me les va pagar, no em va fer contracte, ho pagava tot en negre, i quan li enviava al final la foto de tota la roba que havíem vengut, m'enviava missatges com en plan l'hem posat feia més. Encima. Pues vine tu, mira el client que hi ha i digue'm si val la pena o no, saps? Arrel d'això em van començar a fer treballar més hores quan tota les botigues de costat estaven tancades perquè estaven dinant, jo seguia oberta, només tenia mitja hora per dinar, que no podia ni marxar a casa, havia de tancar la finestra de la botiga, menjar, tornar a obrir. I ho sento, però si no venia era perquè no hi havia clients, també havia pujat preus, vull dir, en el fons no és culpa meva. I és una cosa que me va martiritzar moltíssim perquè com que m'enviava aquests missatges dient com abans feien més, doncs tu, una persona de 17 anys, te sentiràs malament, saps? I no sé. I ho faràs com que és culpa teva que tu estàs fent malament la teva feina. Quan realment, a veure... Vull dir, si no vens és culpa de l'empresa que no ven. Exacte. De fet, un dia sí que em va passar que segurament havia donat malament cèntims malament i quan vaig comptar caixa vaig veure que no estava bé, vaig posar diners meus. Vull dir, me l'hauria de pelar, saps? Vull dir, mira, ho he fet malament, ho sento, la pròxima dia vens tu a fer el canvi. No sé, ojalà m'ho hagués fet així tota la meva vida, perquè després la feina que vaig tenir després vaig decidir jugar a ser cambrera. I vaig treballar a un bar de copes que, sincerament, és l'estiu aquest que sempre dic, que m'ho vaig passar tan bé, que va ser brutal, però realment és una puta locura el que t'exploten i quan et diuen un sou, per què no et diuen quan et paguen l'hora? Vull dir, m'he acostumat molt a dir-me el sou final. Sí, sí, por favor. Al mes et donarem això, però quantes hores faré? No ho sé encara. No m'ho diuen. Ja. Fins que no començo a veure quantes... Aquest any, l'estiu 2024, jo no sabia, vaig anar allà sense saber quantes hores treballaria. Vull dir... Duro. Hores, dius. Sí. I, bueno, i els dies de festa també m'han arribat a vendre la moto de que tindré els dies de festa i segueixo esperant. Saps? O això ho fan perquè si saps les hores, al final tu pots fer uns càlculs de més o menys quan cobraràs. I clar, si t'ho donen això, doncs poder fas hores de més i no te les cobren. Llavors així és un sou tancat i no pots dir no, però és que jo he fet més hores, no, però és que és el que t'han dit. Però Sí, no... És increïble lo il·legal que és tot i el que ens la pela a tots. I el problema és quan no pots denunciar-ho, no pots fer res d'això perquè en el fons que sigui il·legal a tu també et va bé. Perquè tu també en el fons cobres una part en negre, en teoria cobres més del que hauries de cobrar, però també cobro més del que hauria de cobrar perquè me posen com ajudant de cambrera. En plan, aquí ningú és cambrer, aquí tu només ajudant de no sé què. També la feina de quan era dependent era ajudant de dependent. Perdona? Com ho fan, això? Tenen algú que estigui de cambrer oficial? Perquè si tu només ajudant... No. I com ho fan? La gent... Sí. Quan algú ve a la inspecció a mirar i veu que tu només ajudant, no té sentit. Però tu tens una jefa, com a tal. I són 80 ajudants de cambrers i la jefa és la cambrera? No ho sé com va això.
Saber. A veure, jo realment a la meva feina considero que no m'ha explotat com a tal. Però bueno, jo parlaré del meu nòvio, que sí que és veritat que l'any passat feia moltes hores, crec que feia moltes més de 50 hores setmanals, en plan 9 hores per dia, mínim, i cobrava 1.300 euros més propines, Uau. i crec que en plan, no li pagava les hores extra ni res. En plan, era el sou aquest i ja està, fessis les hores que fessis. I a més hi havia molta gent, perquè és un... no diré d'on és, però No, sí. és un bar bastant conegut i familiar i tal, i va acabar supercremat i ara fa moltes menys hores i cobra el mateix, saps? Ara què fa, perdó? En plan, fa 40 hores aprox i cobra el mateix, quasi una mica més inclús. També el que passa és que en el món d'hostaleria te poden arribar a posar un preu bastant alt, però perquè fas moltíssimes hores, però no ets conscient de que fas tantes hores i et sembla que t'estan pagant bé. Però, per exemple, jo considero que aquest any no m'han pagat bé, però m'ho poso de mirar, com dius tu, per càlcul, i no és per tant. Bueno, tu en veritat em cobraves bastant bé, en plan, comparat Sí, amb dintre- experiències, sí, sí. amb la que he sentit de les meves amigues que també poder feien 8 hores i després Jo no feia 8 hores, venia a ajudar altres dies perquè no l'ajudaven, en plan, perquè necessitaven gent i tal i no els hi cobraven, que cobraven 1.200 euros. És com... És que jo mai treballaria en un lloc per 1.200 euros. Me'n recordo l'any passat que em van oferir 1.300 per treballar 9 hores sense cap dia de festa tot l'estiu. 1.300. I van dir que et donaven una mica de plus. Què és una mica de plus? No me menteixis. Vull dir, Ja. l'estiu també del Que 2023 et donen 50 euros més. m'havien de donar un plus perquè em van posar el contracte a 20 hores i li vaig dir, me'l poses a 20 hores, no me'l poses a 40 a canvi de diners. Només el primer mes vaig rebre aquests diners. Els altres dos, ningú els va veure. O te diu, va, te dono una mica més al juny, al juliol, em va dir, perquè has treballat molt bé i a l'agost no em va donar res. O sigui, a l'agost del 2023 no vaig tenir cap dia de festa i vaig cobrar menys que el juliol amb 4 dies de festa. I menys estic parlant de 150 euros, tio. Com pot ser? No té gens de sentit. No. La propina... Obrim el tema de la propina, sisplau. És que tu t'han tractat molt bé. Sí. Però Jo és que considero què que m'estàs sí. contando? Que l'estiu del 2023 no tenia propina, perdó, tenia menys propina perquè menjàvem molt i ens havien de descomptar. Perdona que t'ho digui, m'has de donar dinar o sopar o les dues coses Si fas més de... i el que m'estàs donant cada dia són nuggets fregits que m'estic engordant. Hi ha dies que ni menjo d'aquí, que m'ho porto de casa, i ara em diràs que he menjat molt i que per això em treus propina. En teoria, si fas més de 8 hores o així, en plan, està com obligat que també te donin alguna cosa. I més si tu feies horari partit, no? En plan, començaves al matí, Depèn. quedaves a dinar i quedaves a la tarda. Això aquest any. Depèn del Ja dia. és obligat, en plan, que te donin menjar o alguna cosa, almenys. A mi, bueno, el 2023 me donaven sopar, però perquè no feien partit seguit i el dinar no hi eren mai. Però aquest any sí que és cert que he arribat a fer dinars, o sigui, sempre feia sopars, sempre. I mai, o bueno, a vegades feies dinars. Només et donen un àpat al dia. Que te'l donen a les 4, 5, entre 4 i 5. Això sí vols ho pots comptar com un dinar, això sí vols ho pots comptar com un sopar, o ho pots comptar com les dues coses. Portava tot l'estiu fent un àpat al dia, com a molt... Me despertava a les 11 i dinava a les 11. Vull dir, me va quedar l'horari de la meva vida super descompensat. Perquè surts a la 1 de la nit de treballar i podem parlar de lo cansat que és treballar realment. Vull dir, no arribaràs a casa i et posaràs... El que vols és descansar, perquè en menys de 12 hores has de tornar a treballar, perquè no segueixen tampoc el contracte aquest de que han d'haver-hi 12 hores de descans. I se'ls hi pela. Molt heavy. És que no ho entenc. A mi aquestes coses me posen molt negre. Som joves i no sabem dir que no a vegades. Bueno, a vegades, moltes vegades. Sí. I és jo- això. Aquí m'he apuntat coses en plan dolentes de totes les feines. Que és la feina de quan era dependenta. Era menor, estava sola, m'avorria.
tenia unes escales que m'assentava allà perquè m'avorria. Si el jefe me veia sentada en aquelles escales, m'enviava un missatge. Perquè si ja he ordenat l'habitació, l'he desordenat, l'he tornat a ordenar perquè ja ho feia abans, la desordenava, la tornava a ordenar, la desordenava per desavorrir-me, però arriba un punt que estic cansada. Si no hi ha ningú, m'assentaré. I és legal deixar-te sola, en plan, per una botiga si ets menor d'edat? No, jo crec que no és legal. No, jo crec que no és legal. Joder. Què més, digue-me? Vaig estar 15 dies sense tenir festa, però bueno, he estat un mes sense tenir festa, vull dir, és suportable. I a les amenaces aquestes. És que les amenaces, tio, us ho juro que si tingués la conversa... Quan vaig acabar el 31 d'agost del 2022, el vaig bloquejar a la que em va donar els diners i me'n vaig anar a casa meu. Vull dir, que el puto follin. Ja vaig dir que no em pagaria l'extra i vaig dir, bé, saps què? A tomar pel cul. A sobre les extras, ell m'havia dit que me pagava... Cobrava l'hora crec que 5 euros. I les extras cobrava 8 hores. Ai, 8 euros, perdó. I jo estava en plan, bueno, almenys les extras m'han servit d'alguna, no sé què, mentida. No em va servir de res. He arribat, tinc vídeos d'aquella època plorant a dintre, amb la porta tancada, perquè quan hi havia les rebaixes, hi havia un punt de l'estiu que posàvem tots els mesos a 5 euros. I és una puta locura. Vull dir, després us ensenyaré un vídeo de com quedava la tenda. Era increïble. Però sembla que me l'haguessin arrasat. Perquè, clar, els clients, a la que venen 4 anys aquí i veuen que al mateix tempo posen els bolsos de 5 euros, la gent no te'ls comprarà per 35 euros. Ja. Vull dir, és així. I la gent sí que va venir abans, tenia gent, però només venien a mirar, saps? I després, clar, hi havia gent que sí que se'l comprava perquè no es volia arriscar per si arribava als 5 euros o alguna cosa. En fi, no treballeu mai de dependentes soles. És el meu consell. Jo no he treballat mai a Inditex, no sé com és, però jo crec que amb convidats. Amb gent, la feina és totalment diferent. Sí. Que si treballes sol, i més siguent menor. També m'han dit que està molt bé treballar de recepcionista, que és una feina supertop que et cobren bé. Et paguen molt bé, eh? I que al final, en plan, no és un lloc que has d'anar amunt i avall tot el rato, vull dir... Va, depèn del lloc també, però... A mi m'ho recomanes. Fem un penso. Jo és que penso, m'agradaria fer del súper, m'agradaria alguna cosa així més chill, però és molt avorrit. Ja. És que he perdut, quan vaig estar ui, no va dir el nom. A la botiga aquesta... No diré. A la botiga aquesta i m'avorria molt. Almenys quan ets cambrera no t'avorreixes. Però poder fer un esforç extra que no et val la pena, poder, a vegades. No sé. No sé. Bueno, més coses que tinc. De la meva feina, que era en un bar de cocteleria i xixes. Ai, era escarós. Allà vaig anar a compte de que l'hostaleria és escarosa. Vull dir, no sé els restaurants als que vaig anar com són, però espero que no siguin guarros. Vull dir, és increïble lo fàcil que és agafar una forquilla que ha menjat un viejo, passar-li un paper i donar-li a la vecina. Vull dir... Jo justifico que això no ho faig, vale? Jo tampoc ho he fet. Jo soc de dins de cuina, però jo no ho fàcil faig. que és fer això. Sí, I no som conscients. realment sí. O sigui... Ai, que asco. Els guiris que hi ha a la puta costa... Guiris, sí. Vull dir... Molts. I de Barcelona també. Jo sempre estic en compte d'aquests, però Sí, és sí, m'has veritat. de els de Barcelona. No els noto, els de Barcelona. Això, Aquí no vas a Costa Este. clar, jo no he tocat aquests llocs raros. Lo maleducades que són les persones. I mira, aquest any he descobert una cosa que és... No tinc ni puta idea de com és la vida dels altres. Ho hem parlat en un podcast, això. Ah, sí? Sí? No sé, crec que... En plan, Ai, no jo sé si ho podria vam dir parlar que si en tinguin un dia de podcast. merda i vaig a parlar amb un client i ell veu que estic borde i me fa un comentari però és que no tens ni puta idea de com està la meva vida actualment. Vull dir, a mi aquest any m'ha passat molt que a vegades me fan en plan... Bueno, l'any passat també m'ho van fer molt els francesos. En plan, somriu. Tia, porto 10 hores treballant aquí, pots quedar-te la puta boca. Ja. Vull dir, Estàs aquí de vacances, saps? I m'estàs tocant la... demana el puto còctel que vols, te'l porto i m'apiro. No t'importa la meva puta cara. Saps? O sigui, clar que sí que és més agradable, que no sé què. Tampoc em donaràs propina.
Vull dir, jo sé qui m'ha de donar propina i qui no, factors. No per això t'haig de tractar diferent, però vull dir que què? És que va els comentaris que fan els clients i així. Sí, és que hi ha gent que comença a criticar i dius, tio, has treballat mai d'hostaleria? No, doncs calla la puta, no tens dret a opinar. Ja a mi fa ràbia. Tota aquesta gent que es queixa per tot, m'agradaria veure-la havent treballat d'això, perquè Treballant un dia i es moren. Vull dir, no aguanten. quins són els estrangers que et fan més ràbia de tots? Francesos. Vale. Tothom està d'acord. I mira, ho diré, em sap molt de greu dir-ho, gent jove, maca, però els catalans som insuportables. O sigui, aquest any que he treballat a un restaurant holandès, m'he donat compte de que quan hi ha un català, tota la sala ho sap. Vull dir, un holandès et demanarà un cafè, un català et demanarà un cafè amb llet d'avena, amb sucre moreno, de sobre, la llet no molt calenta ni molt freda. I un holandès et dirà un cafè. Amb llet? Vale. Se'ls hi pela, saps? I nosaltres som tan pesats. Però una pregunta. Les patates braves tenen la salsa a part o a sobre? Me podries posar a part perquè a mi no m'agrada que... Me pots posar les patates però sense oli? No, deixa'm en pau. Vull dir... I... Ai! Quina ràbia! Mira, jo aquest any, on estava treballant, jo només feia comandes i bandejes. Jo els plats no els he tocat gaire. I jo, avui en dia, sí que sé que és que té cada plat i tal, però quan me feien preguntes estúpides, en plan... Els holandesos tenen la puta carta en holandès i te pregunten ¿qué son costillas de cerdo? No sé, ¿qué son costillas de cerdo? Pues costillas de cerdo. Buscava el traductor, jo què sé. El pollo? Com està fet? Mira, sí que ara per vosaltres estem a gener, però vale? Jo ara mateix estic encara treballant aquí, a aquest lloc. I l'altre dia, és que no oblidaré mai aquest dia, hi ha una etapa que se diu pollo caraix, que és un pollo que no està arrebossat en plan fingers de pollo. Està com arrebossat, però no és arrebossat en plan que està fet amb la farina, vale? Amb la salsa. I a la carta posa pollo caraix, salsa no sé què, no sé quan, no sé... Vale. Què és el pollo caraix? Què és el puto pollo caraix? T'ho diu a la puta carta. Jo sempre vaig a un lloc i m'ha passat això, ho busco per Google, en plan... Jo també ho busco per Google. No li preguntaré a... I clar, jo estic acostumada que me preguntin en anglès i jo responc sutil. Sí. Després, quan arriba un català i te fan una pregunta, me quedo xoquejada. Vull dir, per exemple, quan em preguntaven quins sabors hi ha d'esmoothie, jo estava acostumada a dir-los en anglès i com ho deien en català, jo així. Piño, maduixo... M'ho havia de pensar, saps? Com si fos lerdo. I amb el puto pollo caraix l'altre dia, és que jo aquella clienta no l'oblidaré mai. Me diu, què és el pollo caraix? Jo aquell dia em sentia així divertida i li faig. És pollastre arrebossat, però no pollastre arrebossat com te l'imagines, saps? Però com està fet a la planxa... Tio, ara mateix no sé ni com està fet el puto pollastre arrebossat, no me posis nerviosa. Jo què sé. T'he dit que és pollo arrebossat, però que no està arrebossat com te l'imagines, està arrebossat i punto. Deixa'm en pau, demana tu i ho veuràs. Què t'importa? Demana, prova o investiga. Sí. Oh. Jo no cuino, saps? Tal qual. Vull dir, jo què sé. Les coses de cera estan fetes al forn. Sí, jo què sé. Sí, que estan fetes al forn, però vull dir... Oh. El salmó està molt fet. Mira, no tinc ni puta idea. Depèn de com li surti el cambrer bull, saps? En plan, jo què sé. No ho sé. Me posa negra. Vull dir, no puc més. Què m'han preguntat l'altre dia? Ah, sí. Hem arribat a veure que ens preguntessin si l'aigua té gluten. Què? Pollo caraix, gent, pollo caraix. Si té gluten l'aigua, uau. Sí. O quan el comencen a dir en plan... sangria. Sí, sangria. Tinto, no sé què. Ja sé com es fa la puta sangria. Vull dir... Em van començar a explicar com es feia un cafè americano. Bro, tu vols un puto cafè americano? No? Doncs ja te farem el puto cafè americano. Vull dir, que tampoc el faig jo, que te'l fan a la barra. Em pots fer un gin tònic amb poc alcohol? Sí, jo ho apunto. És que no tinc no me l'ho fer amb poc alcohol. Mira, senyor, si vols, vas a la Aquesta puta barra gent. i te'l demanes tu solet, saps? També sabeu què em van fer? Em van demanar una copa de vi. I
li va portar la puta copa de vi. Mhm. No, jo vull que em poseu aquí el vi perquè vull veure quin vi és. Tia, ets tonta? Vull dir, com si vull posar-te el vi de la casa, t'ho poso dintre el vi del vi més car que valem i t'ho tragaràs. Mm. Què m'estàs contando? Un gin tònic de Givine. Però el Givine me'l poseu aquí? No. I jo com sé que és Givine? Senyor, ja que t'avorreixes tant, vés a la puta barra i ho veus. Li vaig dir, si vols, vés a la barra i veus com te'l fan. Uau. No, ja me'n fio de tu. Sabeu què em van fer? És que no paro de pensar què me van fer. Aquest dia... Mira, el meu ex-ligue em va dir que quan ell era cambrer, quan és cambrer, i algú el vacila, ell el que fa és vacilar-lo més. Vull dir, així te sents millor, saps? Li van fer una broma a algú de l'estufa i va fer com alguna broma en plan, no t'ho has de prendre malament, perquè jo sempre m'ho prenia molt malament les coses i sempre m'ho deia això. Total, que un dia em van dir una canya, en plan, una jarra, i la jarra és 0,5. Nosaltres valem la jarra, la carta, com a 0,5. I li posem la jarra i em diu, vaig que eren catalans. I eren uns clients que havien vingut una parella, amb una parella nova, però aquella parella jo ja havia parlat amb ells, hi havia confiança, saps? Eren clients habituals. I la parella que no era habitual, l'home em fa, aquesta jarra és de 0,5? I li faig, sí. I fa, no. I em diu, em sembla molt bé, que vulgueu vendre 0,5, però no és 0,5. I jo, tenia feina i vaig dir, vale. Vaig a dintre i després al cap d'un rato li explico al meu jefe i em fa, ¿te he dicho eso? Y yo, sí. Y va, ven. I van a buscar una jarra de 0,5, t'ho he explicat? Sí. No m'has explicat, però m'he imaginat. Una jarra de 0,5 amb la jarra i vaig allà i li faig, hola, mira, també serà com la jarra de veritat és 0,5. Faig així, mira, agafa la jarra, sisplau. Mira com diu 0,5. Ho veus? I jo quedava fixada en plan perfecte, I de cop l'home que me coneixia fa, veus, mira, he callat la boca, perquè jo serem catalans així, en plan, catalans, en plan d'amic, saps? I fa, és que així que ell fa, pues los jarros que jo em faig no són de 0,5, deuen ser de més, pues senyor, el problema aquí el tens tu. Sí. Aquí el problema Ets un tens tu. puto borratxo, ja està. I després, clar, en aquell moment, treballant, hi havia holandeses. I els catalans, de catalana només hi era jo. I aquesta gent només parlava en català. I li paren a una holandesa i li fan, t'acuerdes d'aquesta jarra? I jo, clar, era la meva línia, era la meva zona, jo estava allà. I ho escolto i em començo a regalar i veig com l'altre o l'home me veu i com estic rient. I després me ven a demanar una canya, no una jarra, i els hi porto la petita i l'home em fa, aquesta què és? I li faig, mira, aquest és un xupito, senyor, per tu. Però després em va demanar perdó i tal, i en plan... Ja està. M'acaben d'enviar les fotos. M'acaben d'enviar les fotos a la càmera de Lógico. Que guai! Perdó. Surprise! Surprise! I ja està. Vaya speech de fotut de la meva feina. És que això no ho veig tant, però jo estic a dins. Clar, Llavors, és super a mi, difícil jo només sé el que cambrer, m'expliquen. Perquè Però tu has de clar. menjar tot, vull dir, si hi ha un loco que està mal fet, el cuiner sortirà fora d'una la cara. Però és el que té. Sí. Per cert, els cuiners cobren més que un cambrer. Bueno, no Segur, sé. És que és una pregunta que sempre m'he fet, vull dir. Si tu, és que em sembla molt fort que hi hagi gent que realment Bueno, estudi sé. per ser cuiner, vull dir. Ah, clar, cuiner, no sé. Clar, no sé. Però a veure, cuiner sí que té una especialització més gran que no pas un cambrer, saps? En plan, has de fer un estudi. Has de tenir estudis. Jo sóc ajudant de cambrer. Ai, de cuiner. De cuiner. De cuiner. Llavors no sóc cuinera. Ja, No sé. no sé. En fi, secció feliç? Vale, secció feliç. O t'ha faltat alguna cosa? No. Bé, jo me queda una cosa a dir, que és les empreses que hi ha a la Costa Brava que no són catalanes. Vull dir, la de francesos que tenen empreses, la de russos, la de holandesos, és molt fort. I jo no ho sabia. És que al meu poble crec que literalment tothom que treballa a l'estiu, en plan, tu vas a un lloc a l'estiu i sempre trobes algú que coneixes o saps qui és. Vull dir, crec que és molt Palafrugell i a Palatgero i així sí que hi ha gent més d'altres llocs. Però jo Almenys me al meu cas, refereixo a que l'empresa no és d'un català, no la gent que treballa. No, jo crec que les d'aquí sí que són... Home, les del meu poble sí que són bastant No ho sé. catalanes.
A mi em sorprèn molt, vull dir que... Com a molt de Barcelona, que venen aquí... Clar, fan el sí que, per d'estos, experiència que hi ha molts de barcelonins que Pot ser. tenen empreses. Deleito, per exemple. Hi ha la... Saps què és la No sé què hamburgueses? En fi, secció de coses que ens fan feliç. Sí. Començo? No, sí, comença tu, que abans he començat jo. Quan dono un bon consell. Sí. En plan, quan soc conscient de que estic, en plan, que estic dient en plan, la puta màster! Me sento superbé. En plan, perquè ajudes a l'altra persona? En plan, creus que estàs dient el correcte o com? Hola! Tinc el mateix... És el mateix... Vale, perdó. Res. Només tinc una cosa que em fa feliç. Oh, doncs en tinc dos. Jo he posat trobar una cançó nova que m'agrada. En plan, que la primera vegada que l'escolto ja dic, vale, serà una cançó supertoc. O quan passes a tenir una altra nova playlist i ja pots deixar la que estaves ratllant fora. És que vas arrelentar les playlists. És molt trist. M'encanta quan puc tenir aquest moment de renovació i que m'agradi la playlist nova que he fet. I l'altra, que l'algoritme de TikTok estigui concordat amb com m'estic sentint en el moment que l'estic mirant. Ah, és xulíssim. És xulíssim, Dic, tinc ganes de veure això i que m'ha sortit tot això. A mi m'encanta quan el M'encanta. TikTok me dona coses en plan que necessito llegir, saps? És com... Dios, gràcies. Com ho saps? Puta Com me aplicació de merda conoces? que m'escolta. Sí, sí. I això. Ai, com anem de temps? Falten 10 minuts. Ah, vale. Vols fer la secció lúdica? Vale, doncs jo, de secció lúdica, t'he posat un top de clients que te pots trobar treballant. Vale? I tu els has d'ordenar. A veure, client que et fa dir-li tota la carta de begudes i que després demana un bitter cas. Oh, quina ràbia, tia! Quan et diuen, quines cerveses hi ha? Una aigua. Puta puta. Uau. De l'1 a l'11. L'1 és el que més ràbia em fa, no? Jo ho faig així. No, jo ho faria al revés. Aquí, en plan... L'1 és el que menys ràbia em fa. Ai, no sé, com vulguis fer-ho tu. L'1 és el que més Hi ha ràbia em alguns fa. de bons, dic. Hi ha alguns, no tots són dolents, hi ha algú que és Per bo, això, és però positiu. els bons són els de baix. Vale, vale, És un vale. 6, això. Vale. Uf. Client que et fa explicar-li tota la carta i després marxa. En plan, i diu, vale, pues no vull estar aquí. 2 o 3 m'ha fet perdre molt de temps. 3, perquè espero que hi hagi coses més dolentes. Vale. Un client que et felicita perquè li ha agradat molt el servei que li has donat. Ai, m'encanta aquesta sensació quan em pregunta com et dius. Un 10. Client que es gasta moltíssim en menjar i beguda i no deixa ni 10 cèntims de propina. Un 5. No m'importa. Un client que tarda molt en decidir el que vol. Un 3. No, que li havia posat? Un 4, un 4. Un client que deixa molt de menjar al plat. No m'importa, no faig gaire plats. Un 9. Vale. Client que deixa propina. I propina molta. En plan, que te donen... Però a mi m'agrada quan me fan així, en plan. Te donen a tu, que ho donaré a tothom, jo no sóc d'aquestes, però quan m'ho volen donar a mi, saps? Em van, per tu. Que no és Un per dia tu. em van fer per tu, 30 euros, un tio tan guapo. Li posaré un 1, això va, tot pel cul. Client que fa comentaris fora de lloc. Te dono un exemple. Fa poc a una cambrera que va venir... En plan, que no és regular, va venir a ajudar-nos un dia. Hi havia uns francesos, vale? I ella viu a París i va començar a parlar en francès i van dir tu ets francesa? I diu, no, jo soc d'aquí, soc catalana. I diu, bueno, perfecte no podia ser, no? En plan, perquè era catalana. Ja, bueno, a mi aquestes coses... És que parlar amb els clients, jo aquest any ho he gestionat molt, en plan, l'any passat no parlava gens amb els clients, aquest any ho he pres a fer perquè si no m'avorreixo. No sé quins me queden. He dit que el de dalt era el pitjor, no? Sí, Li posaré un 7. vale. A veure, què m'ha faltat. Client que després de menys de 5 minuts d'haver demanat et reclama tot el que ha demanat. O alguna cosa.
Quan em diuen que els hi falta alguna cosa, Sí, però han passat ni menys en plan 5 minuts. em fan perdre molt de temps. A més que t'ho demanen en plan repetides vegades o coses així. Me fa molta ràbia quan te demanen una canya, te la vaig a portar de com l'ha demanat a 4 clients a canvis diferents. Vull dir, tia, només com apuntem, saps? Quan fan això, els hi portem totes i li diem, doncs a la pròxima, demanant només a un. Molts de cops ho han fet, O quan me demanen en plan, i les patates braves, i fa un puto minut que les... Vull dir, senyora, tia, tens pressa, estàs de vacances. Literalment. Literalment. Espera, que no sé quins me falten. Un client borratxo que s'enfada per una tonteria. No sé gestionar gaire aquest any. I li posaré... No me queda gaires coses. Un 8. Queda una, crec. Me queda un 9. No. Un client regular, que sempre ve i que és majo. M'encanten els clients regulars, li posaria un 11. Quan me coneixen, m'encanta. És top. Sí. I que ja saps què vol la majoria de vegades. Sí, però no m'atreveixo, Li vaig anar a preguntar. Nosaltres, Si no, bueno, em diran, depèn no, d'aquí. mira, avui m'ha venit de gust un cafè amb llet d'avena amb sobre, sucre moreno i un sucre normal. Ho sento. Cosetes. I ja està. Molt bé. Molt bé. xulo. Molt xulo. Sí. Ja està. Crec que he fet bé els números. Sí, jo crec que també. No sé. Jo el que crec és que vull veure les meves fotos de la càmera analògica. Llavors hem d'acabar ja el capítol per poder-lo veure tot i ja està. Apropa't al micro. Ai, perdó, disculpeu-me, que m'estava col·locant per estar recte allà i allà. I poc més, gent. Ens veiem la setmana que ve. Amb un nou capítol. Sí. Que no sé quin capítol és, però El bueno. 5è. Ja, però no sé què Ah, parlem. no, jo tampoc. Ja ho veurem, gent. És un misteri. Sí, Serà un misteri per vosaltres i per nosaltres. exacte. Bon dia. Un aplaudiment per l'Aniol. Punxa't, punxa't. Molt bé. Molt bé. I ja està, gent. Sí. Adéu, guapis. Adéu. Adéu joves.